classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui fem morfologia, nivell bàsic, tercera part. Anem a parlar dels determinants. Els determinants són paraules que es posen a davant d'un nom i que donen una petita informació o matís sobre aquest nom. Per tant, hi ha diversos tipus de determinants. Fixeu-vos, el meu, abric. El nom abric porta davant el determinant possessiu, el meu, que ens dona una informació sobre qui posseix aquest nom. En aquest cas, la primera persona del singular verbal, que sóc jo, el meu. De determinants n'hi ha de diversos tipus. Tenim els articles, que només donen informació de gènere i nombre, si és singular o plural, masculí o femení. Tenim els demostratius, que ens donen una informació de la proximitat o la llunyania d'aquell nom en relació a qui parla. Per exemple, aquest llapis està a la vora i aquell llapis està més lluny. Tenim els possessius, que impliquen la possessió, per tant hi ha tants possessius com persones verbals, el meu per la primera al singular, el teu per la segona al singular, el seu per la tercera, el nostre, el vostre i el seu. Tenim els interrogatius o exclamatius, que són determinants que apareixen davant d'un nom en una pregunta o en una exclamació. I tenim el grup dels quantificadors, els mots que expressen una quantitat d'aquell nom. N'hi ha de tres tipus principals: numerals, quantitatius i indefinits. I els numerals, a més, es subdivideixen entre cardinals, ordinals, partitius, multiplicatius i col·lectius. Els explicarem en la següent part del nivell bàsic, de la morfologia. Avui ens dedicarem als articles, als demostratius, als possessius i als interrogatius i exclamatius. Comencem pels articles. Els articles catalans són la forma definida, el la, que s'apostrofa davant vocal o h, els i les, la forma indefinida, un, una, uns, unes, quan no volem concretar de quin nom parlem, fixeu-vos, donen el llapis, és un llapis concret, donen un llapis, és qualsevol llapis. I després tenim els articles davant de nom propi, els articles que són més curtes, personals, que són en, na i en apostrofada. Aquí valdrien el castellà més o menys don i doña. Es posen a davant de noms medievals, com per exemple el rei en Jaume, però sobretot davant de noms propis en textos formals. Senyor, en comptes de posar senyor, en Francesc Garcia, per exemple, na Maria Solís, i si comença per vocal o a, apostrofat, nana o na Antònia. Aquest article personal es pot contraure amb el mot casa per formar una expressió molt catalana, que és la casa d'algú, que diem cal Pere, can Toni, can Antònia, cal Maria o cals Pérez, per exemple, quan es parla dels cognoms. Hi ha una variant de l'article que és l'article salat. L'article salat és el que s'utilitza a les Illes Balears, es cotxo, se cala, és apostrofat davant de vocal, ses i so davant de darrere el brau d'am, amb so gat, per exemple. Però també apareix lexicalitzat a dins dels topònims del Principat, per exemple. Sant Hilari s'acalm, Sant Esteve s'esrovides, són noms de pobles que porten l'article salat a dins. Bé, tenim també l'article LO, que era l'article català de l'època medieval, que s'ha mantingut en el català nord-occidental, sobretot a Lleida, amb expressions molt concretes, lo padrí, etc. Quan posarem article? Posarem article en els topònims que el duguin en minúscula. Per exemple, l'Hospitalet de Llobregat, si no comença a frase, llavors aniria en majúscula, el posarem en minúscula. Posarem article davant dels infinitius que s'hagin substantivat i funcionin com a noms. Per exemple, el verb dinar, jo dino, tu dines i dina, s'ha tornat nom amb l'article davant. Avui preparo el dinar. També pot tenir un valor distributiu. Es paga a 2 euros el quilo, per exemple. Vol dir cada quilo distribuint. No es posa article quan fem enumeracions llargues perquè es faria pesat. Avui aniré a comprar les pastanagues, els pèsols, els raves, els enciams. Avui aniré a comprar pastanagues, pèsols, raves, enciams. Davant dels dies de la setmana, vindré dilluns, no vindré el dilluns. Davant de títols que no el portin en el títol.
Per exemple, un llibre que es titula Gramàtica catalana, no li posarem Porto la gramàtica catalana. Els demostratius, el llur, els possessius febles, els numerals cardinals, la paraula tot, tota, tots, tota. A la paraula Déu, el mot Déu, tampoc es posa article quan es refereix a un únic Déu, perquè llavors, com que està en majúscula, no es pot posar. Si estigués en minúscula, sí, eh? El Déu Zeus, per exemple, sí que tindria article. I davant de noms plurals genèrics, com ara, per exemple, aquestes matèries són ciències exactes, no cal dir són les ciències exactes. Bé, hi ha un cas especial que hem de tenir en compte en el cas dels articles, que és que la paraula castellana log, l'article castellana log, és l'article neutre, en català no existeix i s'ha de buscar una expressió diferent. Per exemple, si volem dir lo important, no es pot dir, direm el i el mateix adjectiu, l'important. És l'apostrofat, eh? Lo bo del cas, el bo de la bona, lo bo de la cosa. També podem utilitzar la cosa, el fet, la part, la qüestió i l'adjectiu aquest. Per exemple, si volem dir lo curiós, doncs la cosa curiosa o el fet curiós o la part curiosa. El que és més adjectiu, lo bo del cas, el que és bo del cas, la cosa bona del cas. I allò, això que és més adjectiu, lo que dius, això que dius, allò que dius. Després hi ha una sèrie de modismes que fins i tot canvien bastant a l'hora d'expressar-los en català. A lo más, per exemple, seria com a molt. A lo grande, a cor que vols. A lo loco, a la babalà. A lo mejor, potser, tant de bo. A lo sumo, com a molt també. A lo vivo, de viu en viu. De lo lindo, d'allò més bé, o fantàsticament. En lo referente a, quant a. Quant a. En lo sucesivo, d'ara endavant. És lo de menos, això rai. Es lo mismo, haré lo que pueda, faré tant com pugui. Lo otro, allò altre. Lo bueno que és, com n'és de bo. Lo demás, la resta, el que falta. Lo indecible, una cosa de no dir. Lo mismo da, tant hi fa. Lo más pronto posible, el més aviat possible. Lo más mínimo, gens ni mica. Lo mío, el que és meu. Lo mejor que puedes hacer, el millor que pots fer. Lo mismo da, tant hi fa. Lo que faltava, el que faltava. Lo que són les coses, ves per on qui ho havia de dir. Por lo demás, per lo que fa la resta. Por lo general, generalment o en general. Por lo menos, com a mínim. Por lo pronto, d'antuvi, de primer. Per lo qual, per la qual cosa. Per lo tanto, per tant. Per lo visto, segons sembla, pel que es veu. I va lo suyo, va la seva.